Estimats Reis Mags de l'Orient, som les noies que formem part de l'equip educatiu de l'Escola Bressol Municipal Guinardó. Un nou projecte que s'ha iniciat aquest any i que estem molt il·lusionades de poder-ne formar-hi part. L'Èlia, que dona suport al grup de lactants, desitja que els infants es desplacin de manera autònoma. La Vanessa, Patricia i jo, que som la Marta, donem suport al grup de caminants. Desitgem que els infants es treguin les sabates i els pantalons abans d'anar a dormir. L'Anna i la Marta, que donen suport al grup dels grans, desitgen que s'acomiadin del bolquer i del xumet el més aviat possible. I el nostre desig comú és que tots els infants gaudeixin